Permeteu-me doncs, que us faci una cordial salutació doncs, al vicepresident segon de la Diputació de Barcelona, el Marc Castells, alcalde d'Igualada i doncs, responsable de l'àrea econòmica de la Diputació, el president de PIMEC, que ens acompanya, t'ho agraïm moltíssim, a la diputada delegada de Promoció Econòmica, la Sònia Requesens, el diputat delegat de Carreteres, gràcies també per ser-hi, també als alcaldes, alcaldesses, presidents de Consells Comarcals, el coordinador general, el director del gabinet, representants de l'àrea metropolitana, representants sindicals, tant d'UGT com de Comissions Obreres, representants de diferents empreses, d'entitats empresarials, representants també del Col·legi d'Enginyers, dels gremis, de constructors, de rajolers, a totes les persones que avui doncs, han volgut acompanyar-nos en aquesta presentació. Crec que el doncs, vicepresident ho ha explicat molt bé. Un dels nostres objectius de mandat de la Diputació de Barcelona és precisament impulsar l'estructura productiva local i fomentar l'ocupació. Aquest pla de mandat, del qual ens vam dotar l'actual equip de govern, és un pla de mandat orientat a treballar i a posar, en definitiva, en solfa, uns eixos estratègics que han de permetre que d'ara endavant la Diputació de Barcelona prioritzi unes línies concretes d'inversió. I en aquest cas, la línia concreta d'inversió que volem prioritzar és la inversió en els polígons industrials o en les àrees econòmiques dels pobles i les ciutats. Entenem que aquest és un repte compartit en què administracions públiques i sector privat poden col·laborar i posar els recursos i capacitats al servei del territori i al servei del país. De fet, els responsables locals i amb ells la Diputació de Barcelona, com a eina de suport als ajuntaments, volem liderar aquesta acció. Per tant, facilitar oportunitats, obrir portes al desenvolupament econòmic local, propiciar nova ocupació i de qualitat, però sobretot, enfortir el teixit empresarial local. Pensem que aquesta inversió és absolutament necessària des de la perspectiva de la radiografia del territori que hem pogut fer. Aquesta radiografia, aquestes dades sobre el territori que doncs ens indiquen que necessitem ajudar a aquest territori a posar en solfa, a adaptar a les necessitats del segle XXI els diferents polígons industrials. I per això presentem el pla d'avui, un pla ambiciós en el que volem dotar entre l'any 2017 i l'any 2018 aquests 30 milions d'euros per part de l'administració pública, però per aixecar-ne 15 més per part de l'altra part, de la part privada i de la part també de l'administració local, és a dir, dels ajuntaments. Per tant, volem sumar a tres bandes o a moltes bandes, si és que es pot dir així. De fet, ho ha dit molt bé el vicepresident, no és un pla per obrir nous polígons. Volem que el que tenim en aquest moment funcioni millor, que el que tenim en aquest moment estigui preparat per abordar els reptes de futur, que el que tenim en aquest moment estigui en condicions per acollir noves empreses, que estigui en condicions per acollir, en definitiva, noves oportunitats i per donar millor servei. Aquest és un pla que el volem entendre dins el context de la nova agenda urbana. I els alcaldes i alcaldesses darrerament ens sentim molt a parlar de la nova agenda urbana. Ens sentim molt a parlar darrerament perquè aquesta nova agenda urbana és aquella indicació que es va consensuar a Nacions Unides, justament doncs, farà encara no un any, i que explica quins són els reptes i perills del desenvolupament i del progrés i de la globalització. I un dels reptes que hem d'encarar és precisament la desertització dels nostres pobles, la desertització d'aquelles ciutats que no són adjacents al que són les grans metròpolis. Precisament l'objectiu d'aquest pla de polígons va absolutament alineat en aquests objectius de desenvolupament sostenible.
és possibilitar que el desenvolupament sostenible i el desenvolupament econòmic es produeixi en el mateix territori, que no tot aquest desenvolupament econòmic s'hagi de produir a l'entorn de l'àrea metropolitana. També partim, i m'agrada molt que avui hi hagi presència dels responsables de l'àrea metropolitana, partim també ja d'un pla que també es va impulsar i en aquest cas la mateixa diputada Sònia Requesens hi va tenir molt a veure, de millora dels polígons a l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tant, municipis com el meu, Sant Cugat del Vallès, avui té l'oportunitat de millorar els seus polígons industrials, les seves àrees d'activitat econòmica, a través d'una iniciativa molt similar que va ser tirada endavant per part de l'àrea metropolitana. Entenem, per tant, que amb aquest pla que la Diputació posa en marxa, podem fer que tots els municipis que no estan a l'àrea metropolitana de Barcelona tinguin també aquesta oportunitat, perquè mereixen aquesta oportunitat, perquè és precisament aquests municipis no poden deixar perdre precisament les oportunitats de creixement econòmic o, si més no, hi ha les oportunitats de consolidació de l'activitat econòmica que hi tenen, que aquesta activitat econòmica que ja hi tenen no es perdi. Per tant, crec que podem parlar de alineació de polítiques, és a dir, aquelles polítiques públiques que estan sent útils en entorns metropolitans poden també ser replicades i ser útils a entorns que potser no tenen aquesta aglomeració de població, no tenen aquesta condensació d'activitat, però que són fonamentals perquè el territori funcioni, perquè el territori generi ocupació, perquè el territori generi riquesa i perquè el territori no es desertitzi. I això és fonamental. Si nosaltres volem un país equilibrat, necessitem invertir a les grans ciutats, però necessitem invertir en els pobles, a les ciutats mitjanes i petites. Aquestes ciutats mitjanes i petites que el que fan és, en definitiva, fer de xarxa reequilibradora del progrés social, de les oportunitats econòmiques, de la capacitat de serveis. No estaríem sent justos si no volguéssim aplicar aquestes polítiques intensament en aquest territori tan important per a la Diputació de Barcelona. Per això, pensem que la nova agenda urbana, que planteja precisament el trànsit cap a una economia social, verda, col·laborativa, una economia que dona més poder als governs locals, als governs més propers a la ciutadania, ens permet també parametritzar precisament un pla i una planificació d'aquestes característiques. En definitiva, oferir aquella oportunitat a tots els ajuntaments perquè puguin activar aquesta petició, puguin sol·licitar a través de la Diputació de Barcelona aquest suport d'inversió directa en els seus polígons industrials. Mireu, el pla de polígons que presentem, com dèiem, té aquest objectiu, que cada alcalde pugui, parlant amb les empreses del polígon, amb les empreses que estan actives en el seu sector, presentar el millor projecte. I com dèiem, la nostra voluntat és prioritzar aquells projectes de fora de l'àrea metropolitana. I ho diu una alcaldessa de l'àrea metropolitana, però és que em sembla que és de justícia, perquè si no és que els de l'àrea metropolitana estaríem molt primats. I crec que nosaltres des de la Diputació de Barcelona hem de fer aquest reequilibri del territori. El pla obre un ventall de possibilitats que haureu de prioritzar, que els territoris heu de prioritzar. Però el que sí ens interessa absolutament és que després d'aquesta presentació pugueu començar a preguntar, a treballar, a consultar, perquè el nostre objectiu és obrir la convocatòria a partir del mes de setembre. Per tant, el nostre objectiu seria a finals de setembre poder obrir ja les portes a aquesta convocatòria per tal que puguem assignar ben aviat aquests recursos al territori. Dins el pla de mandat de la Diputació hi ha diferents objectius estratègics. Un dels objectius estratègics és portar la tecnologia al territori, portar la tecnologia al ciutadà, però portar la tecnologia allà on és imprescindible al segle XXI, que és precisament
on l'empresa la necessita. I avui els nostres polígons industrials només progressaran si estan ben connectats, si tenen doncs, una mobilitat adequada, si tenen un entorn adequat, per tant, en definitiva, si donen aquelles prestacions a les empreses perquè aquestes empreses puguin generar negoci i ocupació. I aquest, en definitiva, és l'objectiu d'aquest pla. Dir-vos que les despeses elegibles són des de l'execució d'obres, per tant, si teniu un polígon sense enllumenat, bueno, doncs una de les primeres coses que hem de fer és posar-hi enllumenat. Però, evidentment, no doncs descuidem el tema doncs, de la fibra, ni descuidem doncs, altres qüestions que poden anar relacionades, per exemple, amb la compra i instal·lació d'equipaments, de les obres generades per la instal·lació, o amb l'urbanització d'accessos i vials, que això també és fonamental. Per tant, connectivitat a tots nivells. El pla de mandat de la Diputació es concreta en una doncs, paraula, que és connectem. Connectem. Necessitem un territori connectat a tots nivells. I oferim, i volem oferir als alcaldes i alcaldesses aquesta possibilitat de connectar també amb l'empresa privada, de connectar amb els polígons i les zones econòmiques i industrials, de connectar, en definitiva, un territori, però connectar-lo des de la sostenibilitat i des de la responsabilitat. I no tenim cap mena de dubte que això encaixarà també molt precisament amb els programes de govern que teniu els alcaldes i alcaldesses al territori. Acabo. No podem fer tot aquest treball, no el podríem fer, ni el podríem presentar, sense un coneixement exhaustiu del territori, sense les dades i peticions que els alcaldes i alcaldesses ens feu, però segur que no el podríem fer sense el treball d'un equip molt professional. I per això jo vull fer un agraïment doncs, a tot l'equip, a la Rosa, al Leandre, al Roger, a la Montse, a la diputada delegada, la Sònia Requesens, que ha ajudat a estructurar tot aquest sistema, i evidentment doncs, el vicepresident segon, el Marc Castells, que doncs, també acompanya aquest impuls. Per tant, de veritat, moltíssimes gràcies. Sí, aquest projecte d'inversió, que serà una inversió en 2 anys, però evidentment sabem que quan una obra comença tarda doncs, un temps en quallar. Però si nosaltres, amb aquesta inversió d'aquests 2 anys, podem arribar a aixecar tota aquesta inversió i a millorar els polígons industrials i a possibilitar que les persones puguin quedar-se a treballar més a prop de casa seva, estarem, sense cap mena de dubte, complint un dels objectius de desenvolupament sostenible que ens marca avui les Nacions Unides. Per tant, moltíssimes gràcies a tots i totes vostès per la seva assistència. Gràcies.